Diu que temps era temps, quan els ocells tenien dents, a la bonica vila de Montblanc hi vivia una població feliç durant la setmana, però atemorida tots els caps de setmana. Expliquen que a les afores del poble hi vivia un drac que dormia de dilluns a divendres, però que els dissabtes, quan es despertava, s'enduia a la seva cova tot el que se li posés al davant. Només s'aturava els diumenges, quan es ponia el sol. Tots els divendres, els habitants de Montblanc, guiats pel seu rei, deixaven a l'entrada del poble una bona collita d'hortalisses i uns bons caps de bestiar. Aquest era un bon sistema perquè impedien que el drac els ataqués a ells. El problema, però, va arribar quan ja no va quedar cap vaca per munyir, ni cap ovella per esquilar, ni tan sols cap enciam per endur-se el seu pap. El drac s'ho enduia tot. El rei, preocupat pel seu poble, va decidir reunir una sèrie de soldats per provar de batre's amb el drac i intentar a veure si aconseguien d'aquella manera alliberar-se per sempre més d'aquell monstre verd. I així ho van fer. Un escamot de soldats van marxar de la vila de Montblanc i van anar a trobar el drac. Caminant, van passar per mig d'un bosc i allí van trobar uns cartells que hi posava la cova del drac. I per allí van anar. Continuar. I quan van arribar a l'indret on dormia el drac, van trobar que era un lloc molt agradable. El primer que van veure va ser una llarga taula de fusta molt ben parada, com si s'hi anés a celebrar un gran banquet. Els soldats es miraven entre ells i no entenien res de res. Llavors, de dins de la cova va aparèixer el drac. Feia 4 metres d'alt per 2 d'ample i duia un davantal de color de rosa lligat a la cintura. El drac, quan els va veure, se'ls va acostar a poc. I un per un els va convidar a seure en aquella meravellosa i llarga taula que estava tan ben parada. Els soldats, morts de por, li van fer cas. Van deixar el que portaven i a poc van anar seient a la taula que el drac tenia tan ben preparat. Un cop tots ben asseguts, el drac els va omplir els plats d'un deliciós estofat de vedella amb patates. I els soldats, per indicacions del drac, van començar a tastar aquell plat tan deliciós. Mare meva, va dir un dels soldats, això és boníssim. Crec que no havia provat res tan bo, va dir un altre. Senyor drac, moltes felicitats. Vostè es mereix una estrella Miguelín. El drac estava radiant i feia salts d'alegria. Per fi, després de molt temps, algú havia anat a la seva cova a degustar els seus plats més suculents. Com que els soldats no tornaven, la gent de Montblanc es pensava que el drac se'ls havia cruspit i van pensar que aviat atacaria la vila per menjar-se a tothom. Tots van tremolar de por i aleshores el rei va tenir una idea. Cada dia donarien una persona al drac i així
Les altres, mentrestant, es salvarien fins que trobessin una solució. Encara que la decisió no va agradar gaire, tots van entendre que era l'únic remei. La princesa, que era molt valenta, no ho veia clar i va decidir fer trampes. Va posar el seu nom a totes les butlletes. I, és clar, el dia del sorteig va sortir escollida. La princesa va pujar dalt d'un cavall blanc i es va allunyar mentre tot el poble plorava desconsoladament. En arribar a la cova del drac, la princesa va trobar tots els homes del seu pare, estirats per terra dormint. Va saltar per sobre de totes les panxes dels soldats, una per una, fins que va arribar a l'entrada de la cova. Allà es va trobar amb un immens drac que duia un davantal de color rosa. S'hi va apropar molt enfadada i li va dir: «Es pot saber què passa? Què has fet amb els homes del meu pare? Exigeixo una explicació». El drac va fer seure a la princesa a taula i li va servir un plat de cargols a la llauna. La princesa no en tenia res, però es va decidir a tastar-los perquè feia molt bona cara. El plat era exquisit, esplèndid i meravellós. Tant li va agradar que la princesa li va suplicar al drac que li permetés l'honor de fer d'aprenent de cuina al seu costat. Mentrestant, al poble, el rei estava molt trist. Va convocar tots els seus consellers i els va manar que trobessin una solució al problema. Van mirar i remirar tota mena de llibres durant un dia sencer, fins que un d'ells va dir: «Eureka! Ja tinc la solució, hem de convocar el cavaller Sant Jordi». Tothom creia que el cavaller Sant Jordi era un heroi, però d'heroi no en tenia ni la punta del nas. Era poruc de mena i mai s'havia enfrontat a cap bèstia ferotge. El rei el va armar, li va donar un cavall i li va manar que anés a trobar el drac. El pobre cavaller finalment va arribar a la cova del ferotge animal i en veure tots aquells soldats escampats per terra es va posar a tremolar de por. Després va veure la princesa, que estava fent la migdiada sota d'un arbre, però ell es va pensar que estava morta. I finalment el va veure. Allà al davant tenia el famós drac de Montblanc. El drac, en veure que hi havia una nova visita, s'hi va acostar corrents per convidar-lo a seure a taula. Però el cavaller Sant Jordi de l'ensurt es va desmaiar amb tan mala sort que va caure damunt d'un roser. A Montblanc passaven les hores i el rei estava tan impacient que va decidir que seria ell mateix qui anés a trobar el drac. Aleshores va pujar damunt del seu cavall i va anar cap a la cova. Quan hi va arribar, els seus homes estaven dormint. La princesa intentava despertar el cavaller Sant Jordi, que just s'havia desmaiat a sobre d'un roser, i el drac preparava una infusió relaxant pel cavaller. «Però què ha passat aquí?», va dir el rei. La seva filla li va explicar que el drac era el millor cuiner que havia conegut mai i que els seus homes estaven fent la migdiada després d'un gran tiberi. El rei, aleshores, ho va entendre tot i va manar als seus homes que anessin a buscar els millors aliments de la comarca per portar-los al drac. Així, ell els podria cuinar i oferir al poble. I així ho van fer. La princesa, val a dir-ho, es va convertir en una excel·lent ajudant de cuina. I el cavaller Sant Jordi va viure tranquil i feliç per sempre més, servint les taules de la Cova del Drac, el nou restaurant de Montblanc, on gent de tot el món s'aturava a degustar els exquisits plats que s'hi servien. I vet aquí un drac que ningú s'ha menjat, aquest conte
s'ha acabat.